Som conscients d'on venim, dels primers campaments, les primeres experiències escoltes amb minyons de muntanya i el grup Congesta, de la consciència social dels escoltes als fets d'octubre del 34, de la foscor del franquisme i els agrupaments que van plantar cara al món negre a la intolerància del feixisme que volia emmudir l'amor pel país i per la llibertat. Creixem amb la creació de Minyons Escoltes i Guies Sant Jordi de Catalunya, amb les idees ben clares: unificació de l'escoltisme i el guiatge, camí compartit i renovació de la proposta pedagògica. Som pioners en el treball coeducatiu. I seguim amb les trobades de caps, Ginesta 83, Eurofolk 85, amb escoltes d'arreu d'Europa i el Zoom 93. Trobades i trobades per conèixer-nos bé. Cap als 90 acollim una nova branca, els castors i fures. I tornem a trobar-nos amb el Xarbot a Vic, amb 10.000 escoltes i guies fent una onada d'impermeables. I bufem espelmes, 100 anys d'escoltisme i guiatge. Nova imatge i lema de l'entitat, Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, eduquem per la transformació social. Amb ganes, comencem a treballar per fer créixer el moviment més i més amb la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge i enfortim les relacions, creixent, reinventant-nos. I mentrestant, caus, campaments, excursions, trobades i la jamborinada, demostrant que som la força per moure el món. Volem ser més i volem fer-ho millor, i per això iniciem el pla estratègic. Així és, les arrels de Minyons Escoltes i Guies de Catalunya són profundes. Venim de lluny i amb milers i milers de persones que han participat del nostre moviment. El pròxim 2027 tenim molt a celebrar. 120 anys d'escoltisme mundial, 100 anys de Minyons de Muntanya, 50 anys de la Fundació de Minyons Escoltes i Guies i 10 anys de la jamborinada. Entra a escoltesigguies.cat i explica'ns com ho hem de celebrar. El pròxim 2027, quelcom es cou.